Ens trobem ja al tram final de l'Ebre al dia d'avui dimecres 16 d'octubre i avui anem a parlar de Gastrodolç Flix, un certamen que convertirà este municipi de la Ribera d'Ebre en l'epicentre de la cuina dolça, les postres, els pastissos i els gelats de la mà de grans figures de la cuina i de la pastisseria. Per saber tot el que ens oferirà Gastrodolç, saludem ara al programa a Cristina Ferrús. Ella és regidora de Turisme, Comerç i Agricultura de l'Ajuntament de Flix i la podem saludar via telemàtica. Cristina, benvinguda. Hola, bon dia, gràcies. Bé, ens trobem ja en este compte enrere per a esta nova edició de Gastrodolç Flix, on, ho hem dit, el protagonisme sobretot és per a la cuina dolça i per a la pastisseria. Sí, bueno, a Flix tenim certa representació de cuines dolços, llavors creiem que és un lloc molt idoni per poder reforçar esta part de la cuina dolça que tant mos endolcís el paladar. Diumenge 20 d'octubre fins al dimarts dia 22 i tindrà el Mercat Municipal de Flix com a epicentre, no? És el lloc on passarà tot. Hi ha previstes diverses demostracions de cuina, no? I xerrades. Sí, enguany és la segona edició que ho tenim i bueno, creiem que el mercat és el lloc idoni per poder celebrar este congrés, que ja que és un espai destinat també pues, a aquest tipus de producte, no? Del producte de comestible. Per tant, el mercat a més és un edifici molt emblemàtic i ja quan va haver la penúltima reestructuració ja es va pensar en que fos desmuntable per a ser més polifacètic. Llavors, desmuntem una de les illes centrals i allí és on se posa l'escenari i, bueno, i tota aquesta logística espectacular que, bueno, que genera el Gastrodolç. Ho hem dit, serà entre el 20 i el 22 d'octubre, això vol dir que s'inaugura en diumenge a la tarda, no? I que els dos dies de Gastrodolç Flix seran dilluns i dimarts. No sé si el fet de buscar aquests dies és sobretot perquè és un certamen dirigit als professionals, al sector professional. Sí, òbviament, ha de ser des de diumenge a la tarda fins el dimarts al migdia perquè són els dies que sovint este col·lectiu té més disponibilitat per poder traslladar-se a fer pues, un show cooking. Per tant, sí, estem la participació una mica encaixonats, que ja ens va bé, un diumenge a la tarda tindré un espectacle d'aquestes maneres al poble. Molt bé. Hem dit que comptareu en la participació, no? de grans figures de la cuina i de la pastisseria. I el certamen s'inaugurarà ja diumenge a la tarda, ho hem dit, amb un dels imprescindibles, no? Que és Oriol sí. Balaguer, que ha rebut el premi a millor xef pastisser l'any 2018. Sí, l'Oriol ja va vindre l'any passat i, bueno, evidentment, no és el millor perquè sí, i quan lo tens a l'escenari ho pots comprovar que és el millor. Ja no només perquè és un gran xef, sinó perquè l'espectacle te fa riure. Vull dir, és una passada poder compartir aquest espectacle que ens realitza. Llavors, pues, bueno, en molt bona voluntat ha volgut tornar a vindre i estem supercontents de que vingui. Estem molt contents de que vingui tothom perquè bueno, sabem que és un esforç perquè tota aquesta gent tenen les agendes molt apretades, però també val la pena que destaca que també tenim el talent fleixanco, el talent nostre, el talent local, que, bueno, pues que també és un orgull que puguem participar en un congrés d'aquestes dimensions. Per tant, tenim un sortit, una varietat de gent boníssima i gent del territori que, bueno, pues que m'agrada molt destacar. Cristina, abans mos comentaves que a Flix teniu grans representants de la cuina dolça. Un d'ells és Pau Carranza, i que a més ha guanyat, no, este premi al millor pastís de formatge. I esta serà una de les ponències que es podrà veure el diumenge a la tarda, on crec que hi ha previst que expliqui alguns dels secrets, no, d'este pastís. Sí, sí, sí. A més, crec que gairebé tothom, si se prengui tant com l'any passat, bueno, que és el que tenim previst, almenys tothom podrà fer un mosset d'aquest magnífic pastís de formatge.
Tenim el Pau i tenim el Llorenç, que acaba d'obrir ara una pastisseria que és ja tercera reobertura, o sigui, tercera generació que es dediquen en este local a fer cuina dolça. Per tant, és el que diria, molt contenta de poder donar este suport, este impuls als nostres productors locals. I la tarda de diumenge se tancarà en dos xefs, en este cas talent femení, com són la Gesamí i la seva germana Clàudia, que ara més, que també presentaran, no?, la seva proposta de cuina dolça. Sí, bueno, la Gesamí me feia especial il·lusió que vingués perquè, bueno, pues és del territori i això pues, sempre te puja una mica, no?, l'orgull de dir que aquí sabem fer coses molt xules, molt bones i que menys que donar suport entre els mateixos, no?, dels territoris. Per tant, era una aposta que em va fer molta especial il·lusió. Ho hem dit, aquest Gastrodolç Flix comptarà amb la presència de grans noms de la cuina i sobretot de la cuina dolça. Si anem ja a dilluns, arriba en una jornada molt farcida, parlareu de pastisseria de luxe, de pa de forner, per tant, una programació molt atapeïda, tant al matí com a la tarda. No sé si ens pots fer un tast, un abans del que serà, no?, esta jornada de dilluns. Sí, bueno, la jornada de dilluns és al dematí, després se descansarà una mica i tornarem a la tarda, el mateix horari que es farà el diumenge. I sí, sí, bueno, tenim també, a part de cuines fantàstics, també contem amb la família Sistaré, que són els del Panàtic de Reus, que ells també ens vindran a fer un show cooking. Llavors, una demostració. Llavors, també tenim el Josep Esturi, que és de la part de, diguéssim, de bueno, més oriental, diguéssim. Després hi ha el Víctor Torres i el Jesús Chaves, que també doncs, clàssics amb estrella. Després la Paula Domènech, que ja va vindre l'any passat, que, bueno, també fa molt el que és vegà, sense lactosa, sense gluten, que sabem que malauradament molta gent patix d'aquestes intoleràncies, d'aquestes al·lèrgies. Per tant, doncs, bueno, hi ha una vessant d'esta cuina i cuina de luxe que es dedica a tota aquesta gent que té aquests problemes alimentaris. Després tenim la Ruth Gou, la Mar Ibáñez i Llorenç Peral, que és el que he dit que és local, que farà dilluns a la tarda. I per últim, el Jordi Guillem. Vull dir, tenim un programa molt, molt extens, molt variat i crec que molt convidador a seguir-lo. En el cas de Llorenç Peral, que és un altre dels anfitrions d'este Gastrodolç Flix, crec que presentarà una proposta de bomboneria que, a més, està feta amb productes del territori, no? Per tant, posant valor també el producte quilòmetre zero i del territori. Sí. No, bueno, el Gastrodolç és un dels objectius també és això, no? És donar molta importància al producte que no només se produeix a Flix, sinó a la zona. És al final un impuls per al territori en el sentit de dinamització i de fer conèixer a vegades productes com per exemple el vin blanc que es produeix a Vinebre, la població veïna de Vinebre, que és un producte poc conegut, molt costós de fer i, bueno, i amb estos congressos també se'ls fa un impulset en aquests tipus de productes que costa més promocionar. Ja dimarts, en esta tercera edició, teniu prevista una cloenda de luxe, per dir-ho així, i a més en un reconeixement molt especial, no?, que us heu guardat per al dimarts. Sí. Sí, bueno, el dimarts sí, finalitzarem en una sessió en Pau i després tenim encara tres sessions més i un reconeixement al Jordi Butrón, sí. Gastrodolç Flix és un certamen que porta ja 7 edicions, va néixer com Gastroebre i ara adopta este nom, no?, de Gastrodolç Flix. Per què este canvi? És una consolidació del certamen a Flix? Sí, bueno, l'any passat quan va acabar vam veure la resposta, que jo he de dir que bueno, em va sorprendre molt la resposta del poble perquè era una cosa molt nova que no sabíem com encaixaria i clar, la gent va respondre de manera increïble, de pell de gallina,
i creiem que val la pena seguir fent aquest esforç, sobretot també per la gent jove que ha apostat pel nostre territori, han creat la seva empresa aquí i que es dediquen a la cuina dolça. És un conjunt de moltes coses que a més, pues, fa que creguéssim en aquest projecte i a més amb els organitzadors i el Batlle, pues, hem cregut que val la pena consolidar-lo i dedicar-nos al dolç ja perquè tenim dos superprofessionals del dolç. Aquesta dolç Flix, ho hem dit, que tindrà lloc al mercat municipal de la població entre diumenge a la tarda i dimarts, però crec que també heu fet l'esforç, no, que es pugui seguir online, és un, ho hem dit, dedicat sobretot als professionals, segurament moltíssimes coses per ensenyar, per aprendre, i per tant, doneu aquesta opció, no, que es pugui seguir online. Sí, sí, els mateixos organitzadors ja ells tenen, bueno, els seus contactes i les seues maneres de que fan d'altres esdeveniments gastronòmics i també ho fan a través de xarx d'indiferit per a aquells que no poden vindre a veure-ho en directe, que em sap molt greu, ho puguen veure indiferit, que és que val molt la pena, és una passada, de veritat. Per fer-nos una idea, no, dels cuiners, dels pastissers que participaran en aquest certamen, ho comentàvem abans, se farà aquest homenatge a Jordi Burtrón, que és un dels xefs, no, que ha marcat pàgina en el món de la pastisseria, i a més es farà la cloenda en un show cooking del tricampió, el millor croissant de mantega d'Espanya, no? Per tant, és un luxe tindre tot un campió, en aquest cas, en el món del croissant, no? Sí, sí, sí. És una passada el tipus de gent que venen a realitzar aquestes sessions, perquè sovint, sé que en destaquen els més coneguts, però sovint no en som conscients de la gent que vindrà a fer-nos unes sessions que és una passada poder comptar amb el poc temps que tenen aquesta gent per a vindre a fer una sessió, de veritat, dedicar-nos aquest espai de la seva vida a fer una sessió aquí. I que és, bueno, és espectacular poder comptar amb la presència de tota aquesta gent. Per tant, poso molt en valor la feina i la dedicació de tota aquesta gent. Per tant, molt de talent present a Gastrodolç Flix, molts de show cookings, val la pena, no, consultar el programa, perquè la veritat és que hi ha moltíssimes demostracions de cuina en directe. No sé si també es podrà acompanyar de tastos, no, perquè la cuina dolça, no, al final a tots ens atreu. Sí, sí, la llepolia mos va a tots. Però bueno, l'any passat, almenys a la primera tarda segur que hi ha un berenar preparat, un berenar popular per aproximadament unes 200 persones, que és el que contem aproximadament que puguen vindre. I després, si la dinàmica segueix la de l'any passat, doncs quan fan les demostracions sempre deixen tastar, el que passa que arriba on arriba. Després no es pot calcular molt bé l'afluència de gent que hi haurà, per tant, doncs, bueno, intenten mínimament que els que hi haguin en aquell moment ho puguin anar tastant. I clar, això crida molt més. Ho hem dit abans també, que es dona molta importància al producte, sobretot al producte de quilòmetre zero. I, per exemple, llegia, no, quan preparava l'entrevista, que se pot donar una altra mirada, per exemple, a productes com la regalèsia o fins i tot la botifarra, sí, que no l'entenem, sí, no, a la cuina dolça. Sí, sí, de fet, vam estar pensant quins gustos podíem, diguéssim, potenciar una mica, que siguin més locals, no sé què, i és veritat que en primer moment no hi vam pensar, però de seguida mos va sortir la regalès, i, bueno, nosaltres diem els regalics, perquè és veritat que jo, generacions com la meva de jovenet, recordem sempre anar amb el palet d'anar arrossegant i anar a buscar-ne, i és una zona on se'n fa molta. Però això a poc a poc s'ha anat perdent i és una manera de recuperar aquests sabors que, a més, nosaltres és una cosa que tenim aquí local i que no li acabem de donar la importància, que realment gent que no ho té paguen molts diners per poder posar-se el palet de regalèsia a la boca. Per tant, val la pena, pues, insistir en aquestes coses i que no es perdin i que potenciar i donar valor a aquestes petites coses que disposem en aquests territoris. Pues, ho han pogut veure, eh? Este pròxim dies 20, 21 i 22 d'octubre,
tenen una cita ben dolça a Flix, una jornada sobretot dedicada als professionals, però sempre també amb la porta oberta al públic, no? I tant, i convidem a tothom que si voleu vindre a passar la tarda, ja sabeu, el mercat està al centre del poble, per tant és molt fàcil de trobar. I sobretot també en este protagonisme d'estos dos pastissers locals que ens ho comentaves, Cristina, que esteu molt contents des de Flix, no? D'estos dos representants que teniu a la població. Sí, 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 és que a més hem tingut molta sort perquè amb dos són dues persones increïbles i això encara fa que el gust al dolç encara sigui més dolç. Bé, doncs l'agraïm moltíssim a Cristina Ferrús, regidora de Turisme i Comerç de l'Ajuntament de Flix, que hagi estat avui al programa per a parlar-nos d'este certament Gastrodolç Flix, que se podrà viure a la població a partir de diumenge. Moltíssimes gràcies i que vagi tot molt bé. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Adéu, bon dia. Bon dia. Bé, i nosaltres amb esta entrevista arribem ja al punt final del programa d'avui dimecres de l'Ebre al dia. Com sempre, ens acomiadarem amb una finestra oberta a fora del plató de l'Ebre al dia. Avui, en concret, volem viatjar fins a les festes majors en honor a la Mare de Déu de Gràcia que han tingut lloc este passat cap de setmana a Miravet. Per tant, us deixem amb esta finestra. Nosaltres ens acomiadem ja fins demà. Ens retrobem, com sempre, en directe a partir de la 1:30 que acabem de passar. Molt bon dia. Quién será, quién será, quién será. Les festes d'octubre, les festes en honor de la Mare de Déu de Gràcia, és la nostra festa major, i el Ball de la Beneita, que és on estem ara, és pràcticament l'única festa que ha perdurat durant anys i anys i anys i anys. Estem supercontents, és tradició, la tradició és la nostra història, estem molt contents. Y aquel fuego de tus labios eran míos, y el licor que bebo abre mis heridas, me emborracha y más te quiero toda mi vida. Ay, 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 ¿dónde estás, gitana mía? La gent va molt també en impulsos del temps i quan fa bon temps som mediterranis, ens agrada sortir, fa una nit estival, la veritat és que era una nit molt maca i bueno, són les festes majors del poble i sempre és una tradició el tema de la coca a la beneita.